de fer el tercer repte del Project Euler, i en aquest repte el que ens demanen és que trobem quin és el factor primer més gran d'un nombre. Ens posen com a exemple la descomposició del 13.195, veure que tots aquests són els elements, els factors primers que el descomposen, i la resposta és el 29. En aquest cas, el que ens demanen és que cal trobem el factor primer més gran de tot aquest nombre d'aquí gegant. Doncs anem a veure, vinga. Com ho farem, això? Primer de tot, inicialitzarem, preguntarem a veure quin és el nombre del qual vol calcular el factor primer més gran. Digues un nombre del que en trobarem el factor primer més gran. Guardarem la resposta i crearem una variable que es dirà nombre, on hi guardarem el valor. Assigna aquest nombre la resposta. Molt bé. Què més? Ara volem guardar, necessitarem guardar llistes de divisors i ens quedarem, de tots els divisors d'aquest nombre, ens quedarem amb els que són primers. Llavors crearem dues llistes, una que serà divisors i una altra que serà divisors primers, que són primers. Doncs vinga, assignarem aquest a divisors, duplicarem això i aquí li posarem divisors primers. I el que farem és assignar-li una llista. Quin divisors li posarem? Doncs li posarem com a inici que té l'1. Igual que els divisors primers, també el considerarem l'1. Molt bé. Ara què ens interessa fer? Ara ens interessa fer comprovar si el residu, comprovar quins són els divisors que ja ho hem fet en una altra pràctica. Ho farem aquí més rapidet. Posarem el sí. Demanarem que si el residu de dividir aquest nombre entre el número que volem sigui igual a 0. Si és 0, el que ens estarà dient és que és un divisor. I si és 0, el que farem és ho afegirem a la llista que hem creat de divisors. Posarem a la llista afegeix. Afegirem aquest divisor dintre de la llista divisors. I com recordeu, el que també farem és afegir el nombre dividit per aquest. Però clar, això per quin número ho hem de fer? Ho hem de fer per tots els nombres, des del 2, crec que ja el tenim, des del 2 fins l'arrel quadrada del propi nombre. Com recordeu, que vam fer l'arrel quadrada per estalviar-nos tots els càlculs de fer-los tots. Llavors farem un parí igual des de 2 fins a l'arrel quadrada del nombre. Arrel quadrada, espera, traurem això. Fins a l'arrel quadrada del nombre. El que farem és fer aquest residu per tots els, per tots. Llavors, volem dividir el nombre per aquest i, i si és el bo, ens quedarem aquest i ens quedarem també la divisió entre el nombre i aquest i. D'aquesta manera tindrem tots els divisors guardats. Però ara ens interessa saber si aquests divisors són primers o no. Hem omplert la llista de divisors. Ara ens interessa veure si són primers. Com ho farem per veure si són primers? Anem a veure. El que ens mourem és per tota la llista de divisors, per cada element de divisors, comprovarem si és primer o no. Com ho farem? Vinga, crearem una altra variable que es dirà arrel nombre, per no haver-la de calcular cada vegada. I farem una mica el mateix procés, però comprovarem si és primer o no. Com ho farem? Doncs vinga, assignarem a l'arrel del nombre justament això, l'arrel d'aquest nombre que ara anem a calcular. Arrel quadrada de l'element. Fixeu-vos que el que estic fent ara jo és recorrent tota la llista de divisors. Per cada element de divisors farem tot això. Primer calcularem l'arrel, crearem una altra variable que li direm índex, que ens servirà per saber com ens estem movent, i assignarem el valor a índex, li assignarem, començarem pel 2. Llavors, repetirem aquest procés fins que obtenim que el residu
de dividir aquest element per l'índex sigui 0. És a dir, que anirem provant a veure si és divisible. Si aconseguim que sigui divisible, doncs fora. Ja no ens interessarà perquè voldrà dir que no serà primer. Llavors, si posem que el residu de dividir és 0, fixeu-vos que tota l'estona aquesta comanda és la que fem servir. Si el residu de dividir, què? Aquest número que estic treballant ara, que és element, entra què? Entra índex, que és el que aniré movent. Si em surt que és 0, voldrà dir que és divisible per un número més petit i plegarem. Llavors els anirem provant tots. Aquí augmentarem cada vegada l'índex per un, que aquí, per optimitzar aquest codi, es podria parlar de posar un 2, mirar per on te començo, però us ho deixo perquè ho penseu vosaltres. Llavors, si aquest índex, d'aquí, pim-pam, pim-pam, obtenim que és més gran que l'arrel del nombre, plegarem. Però, en canvi, si ha entrat aquí, sí que m'interessarà saber quin és aquest índex i el guardarem. Llavors, això ho farem amb assigna a índex l'element corresponent. Anem a entendre això. El que està fent aquí és, per cada element de tots els divisors, primer de tot en calcula l'arrel quadrada. Llavors, comencem amb un índex 2, que és aquest 2, és el que, aquest índex és el que anirà augmentant, provarà tots els números des de 2 fins a l'arrel de l'element i provarà a veure si es pot dividir. Si aconsegueix que alguna es divideixi, fora. No m'interessa perquè vol dir que no és primer. Si no aconsegueixo que cap divideixi, voldrà dir que és un nombre primer. Llavors, anirem repetint aquest procés fins que el residu sigui 0. I vaig augmentant aquest índex, i vaig provant l'índex, vaig provant. Si em trobo que aquest índex és més gran que l'arrel del nombre, doncs em quedaré amb el valor element, que és, diguéssim, és una manera de marcar-ho. Llavors, quan surto d'aquest repeteix, pot ser que hagi sortit. Per què? Perquè algun cop ha sortit 0, per tant és divisible per alguna cosa, o perquè m'he passat del real del nombre, per tant, és un nombre primer i índex va a l'element. Doncs, li preguntarem això. Li preguntarem si, quan sóc en aquest punt, si a l'índex, si és igual, variables a l'índex és igual a element. Si és igual, vol dir que ha entrat aquí, vol dir que ha passat d'aquest arrel del nombre i voldrà dir que és primer perquè no he trobat cap nombre amb el qual pugui ser divisible. Llavors, afegiré aquest número que he trobat aquí, que aquí n'estic trobant ara. Jo estic provant, penseu que estic provant l'element. Doncs afegiré aquest element. A on l'afegiré? A la llista aquesta nova que es diu de divisors primers. I ara el que tinc és, per cada element de divisors vaig provant si és primer. Si és primer, l'entro a divisors primers. Vale. Un cop tinc que ja l'he entrat a divisors primers, què m'interessa a mi? Ara m'interessa saber si és el més gran o no és el més gran. Doncs vinga. Ara farem servir la mateixa variable índex per, que ara aquí ja l'hem deixat de fer servir, diguéssim, ja no la necessitem, doncs el que la farem servir per marcar quin és el més gran. Com ho farem? Doncs assignarem a la variable índex, li assignarem el primer element. L'element, el primer element, veieu aquest? L'element 1, el primer element de la llista, divisors primers. Ara el que farem és, preguntarem per cada element de la variable divisors primers, mirarem si és més gran. Si és més gran, ens el quedarem i així ens ho anirem fent per tots. Si aquest element, espera't, no. Si haig de fer que sigui més gran, si aquest element amb el que estic treballant ara és més gran que l'índex, que serà el marcador per trobar quin és el més gran, o sigui, jo agafo índex com el primer. Llavors pregunto per tots si són més grans. Si són més grans, doncs li assigno aquest índex a aquest element.
i així al final obtindré el valor més gran de tota la llista. Un cop fet això, el que farem és fer-ho que ens ho executi de forma ràpida. M'executa de cop, posarem tot, posarem de partida l'assignar aquí, tot això d'aquí dintre ho posarem que ens ho assigni, i al final el que direm és que ens digui aquest valor que hem trobat aquí. Digues... Què ens interessa que ens digui al final? Aquest índex. Què és aquest índex? Serà, és l'element més gran de la llista dels divisors primers. Divisors a l'índex, ens interessa que digui. Llavors, si recordeu, en el repte ens donava com a exemple el 13.195. Doncs anem a provar-ho. Aquí digues un nombre del que en trobem el factor primer més gran. 13.195, executo, i em diu que justament és el 29. I aquí, si veieu, tenim la llista de divisors, tal com ho havíem trobat, i ens quedem amb el més gran. Doncs fins aquí el tercer repte del projecte d'Euler.